activitat per a sisè per a este tercer trimestre. Anem a gravar i enviar un àudio creat amb el programa Audacity per a poder utilitzar-lo en un fi de curs. Imagina que vols fer un àudio per a una coreografia de tres cançons que t'agraden molt, però no les vols senceres. Voldries agafar el començament d'una i la part final de l'altra. També voldries afegir un trosset d'una cançó que aniria molt bé al projecte que estàs imaginant, però que anara el doble de la velocitat que té. Tot això ho vas aconseguir amb l'Audacity. Uns consells abans de començar. Descarrega el programa Audacity des de la seva pàgina oficial. Tingues preparades les tres cançons que, com a mínim, vas a utilitzar. L'àudio final ha de durar entre 1 i 2 minuts i l'has de descarregar en el format MP3. Aquest àudio i els arxius del projecte Audacity els has d'enviar a musicamongo@gmail.com. Anem allà! Obrim el programa amb un doble clic. Acceptem, si tenim algun dubte podem entrar aquí, està l'ajuda ràpida, un manual sencer, si no ho trobaràs. De moment jo vaig a dir-vos el que hem de fer. Esta seria la interfàs del programa. Anem a descobrir només les coses que ens fan falta per a aquesta activitat. Primer anem a importar els tres àudios que volem. Ja els tenim seleccionats en una carpeta. Ens anem dalt a la pestanya de la barra de ferramentes i obrim la pestanya d'arxiu. Importar. Àudio. Recordeu que tenen que estar en MP3. Cliquem, seleccionem el primer àudio i obrir. Vaig a fer les dues pistes, apareixen dues pistes perquè està en estèreo. Vaig a fer les més xicotetes per a que me capien les tres en la pantalla. Segon àudio, arxivo, importar, àudio. I agarre un altre. Seleccione un altre, obrir. Si me posa ahí, el faig més menudet per a que em capi l'altre baix. I el tercer àudio, arxivo, importar, àudio. I agarre la tercera cançó. Més menudet, ja ho tenim ahí. Val. Com no vull que agarrar-les totes senceres, primer tindré que saber quin trosset de cada cançó vull que agarrar. Per això, en què vaig a seleccionar el tros que em fa falta de la primera cançó? Vaig a posar en silenci la segona i vaig a posar en silenci la tercera cançó. Si jo me posi aquí, escoltaríem l'àudio només de la primera cançó. I grans, viatjant per mons... Vale. De la primera cançó només vull agafar el primer tros, fins així. Per tant, la resta l'he d'eliminar. Puc eliminar-la de la següent manera. Tinc ara per defecte esta, en el ratolí esta ferramenta. Esta ferramenta és esta d'aquí dalt. És la herramienta de selecció. També es pot posar en l'F1. Jo agarro la ferramenta de selecció i seleccione des d'aquí hasta el final. Vale. Només fent això i en el botó del teclat, la tecla suprimir, se mos borraria. També utilitzant les tisores que diu cortar. Ho tallem. Vale. Ja m'he quedat en la part de la primera cançó que jo vull col·locar. Ara la poso en silenci perquè vaig a triar la part de la segona cançó que vull triar, que vull utilitzar per al meu àudio. Li dóna veu. Ara només escoltaríem la segona. Val. Només vull utilitzar un trosset de mig, que és la part, per exemple, que va d'aquí a aquí o d'aquí a aquí. És un tros com d'aquí a aquí. Com faig jo per a quedar-me només en ese? Pues molt fàcil. Per a no marejar-nos massa, tallaríem la part del davant i tallarien la part de darrere, primer una, després l'altra. Vale, jo seleccionei, però per a saber exactament a on, com està tan xicotet, tenim aquí dalt, anem a la barra de ferramentes, una lupa. Aquesta lupa posa més i què és el que fa? Ampliem i veiem totes les freqüències ampliades. I ara jo agarro des d'aquí, just des d'aquí, fins al principi, tot això jo no vull que aparega.
Vaig allí, cortar, i ho retalle. I aquesta cançó jo vull sentir-la només a fins així. Pues d'aquí. Cava al final, seleccione en el botó esquerre del ratolí apretat, seleccione hasta el final i la retalle també. Ja tenim les dues parts que vull retallar. I ara vaig a veure, vaig a posar-la en silenci per a fer el mateix en la tercera cançó. En esta vaig a quedar-me un final, que té un final molt xulo, i vaig a quedar-me el final. Elimine la part, pues, de davant, seleccione la ferramenta, retalle, i m'he quedat en les tres parts que vull. Què passa aquí si jo done veu a les tres? Permíteme bailar contigo esta pieza, entre todas las mujeres se necesita tu vez. No és el que vull jo. Vull que s'escolte primer esta, després esta i després esta. Però juntetes. Anem a agarrar una altra ferramenta que tenim aquí dalt en la barra que diu herramienta de cambio de tiempo. Esta ferramenta ens trasllada la pista al lloc del temps de la línia de temps, que és esta la línia de temps. Ens trasllada la pista al lloc que vulguem. La seleccione. Herramienta de cambio de tiempo. Me'n vinc a la pista 2, que és la que jo vull col·locar just darrere d'esta. Arrastre amb el botó esquerre del ratolí apretat. Aquí tindríem, just si jo clic aquí, veieu que apareix una línia grogueta que unís la de dalt i la de baix. Vol dir que és quan just s'acaba una, comença l'altra. Si jo vull que es munti una miqueta, simplement tindria que fer un poc més per allà. I aquesta tercera vull posar-la al final. Arrastre amb la mateixa ferramenta just aquí al final. Si vegueu ara, i ara ja ho tindríem fet. Si nosaltres m'on anem, per exemple, per no començar del principi, des d'aquí... Dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Permíteme bailar contigo esta pieza entre todas las mujeres... I així el mateix, quan acabem esta... Què passa amb esta? Que se sent molt fluixet aquí, se sent molt fort allà. És un canvi massa dur. Jo vull que siga un poquet menys. Vaig a seleccionar, fixeu-se, això ja no és obligatori per a l'altre treball, però és, si voleu fer, una coseta més. Seleccione l'última part d'esta cançó, de la segona cançó, un trosset. I me'n vaig a la barra de ferramentes on poso efecte. Clique i diu, ni amplificar, puc fer més fort, aparecer progressivament, i n'hi ha una, que és la que vaig a gastar, que diu, desvanecer progressivament. Clique. Fixeu-se què ha passat. S'ha fet un pico ahí. Anem a escoltar com se sent ara. Baila conmigo. I ja són una miqueta millor. Això ja són coses que podeu anar fent al vostre gust. En esta barra d'aquí, en este menú d'aquí, d'efectes n'hi ha molts. Està l'amplificar, com us he dit. Està l'autoduc, que és per a baixar el volumen. Te diu un interval i tu ja pots fer-lo més gran o més baixet. Canviar el tono, canviar la velocitat. El tono seria més agut o més greu. Canviar la velocitat, més ràpid, més lento. Canviar el ritme. Tot això podeu anar fent, anar investigant. I podeu aplicar-ho al vostre treball. Quan ja ho teniu tot acabat, podem mesclar les pistes en una pista o deixar-ho així tal qual. Vaig a dir-vos de deixar-ho així tal qual, ja serviria. Després vos diré l'altra part. En arxiu, anem a gravar-lo ja i anem a passar-lo a MP3 per a enviar-me-lo a mi. D'una manera, exportar com a MP3. N'hi ha més formatos. El MP3 és el que ocupa menys i es lleig en més parts. Exportar com a MP3. Aquí el que faríem és nombrar-lo. Poseu el vostre nom. Activitat. 6è, tercer trimestre, vosaltres poseu el vostre nom ahir, i el guardeu en el lloc on vulgueu, on vosaltres vulgueu. Ho poso ara en l'escriptori. Aquí podeu posar el nom del títol de l'àlbum, el número de la pista, això és voluntari, no vaig a dir-vos ahir, simplement acceptar. Es grava en MP3 i ja tenim el vostre arxiu. Jo vos he dit també en l'activitat que teniu que enviar-me els arxius per a veure com heu fet estalls i tot això. La segona part seria gravar-ho en format guardar projecte, guardar-lo en format Audacity. Guardar projecte,
com. Ho posem també a la carpeta que vulguem i tornem a posar el mateix nom aquí. Vale? Activitat 6è, tercer trimestre. Vosaltres poseu el vostre nom. Guardar. I s'ha guardat. S'ha guardat tot en meu, en aquesta manera, en aquest moment, en l'escriptori, ho he posat jo. Poseu en la carpeta que vulgueu, que ho tingueu localitzat. I hauríem acabat amb este programa. Tancaríem el programa, mos preguntarà si el volen guardar, si no, si l'han guardat ja com a projecte, ja no tenim. Bé, aquí tindríem l'arxiu que m'heu d'enviar, és el del projecte, i l'arxiu de l'MP3. Estos dos arxius són els que m'heu d'enviar pel correu al musicamongo@gmail.com.